quan s'acaba de sortir, acaba de patir una bona sortida de pista. Jarno Trulli, en una de les zigzagues del circuit, al final ha impactat, aquí ho poden veure, contra les tanques de protecció. Més d'un fotògraf ha perdut la seva càmera. Hem vist molts objectius, molts teleobjectius, que aquí ha impactat. Afortunadament, ningú ha patit cap lesió. Sembla que és la variant Gutiérrez, és a dir, la primera zigzaga del circuit.